Jo aquí treballo a llocs molt diferents. Estic a la Comissió d'Afers Exteriors, estic a la Subcomissió de Drets Humans, que és molt interessant perquè fem una mica la supervisió de la situació dels drets humans una mica a tot el món. Treballo en temes d'Amèrica Llatina i especialment d'Amèrica Central. Estem negociant un acord d'associació en part de comerç, però també d'ajut al desenvolupament, de combat contra la pobresa. I també treballo en temes del Mediterrani. Ara, per exemple, estem lliurant una batalla molt forta en el Parlament per tombar la directiva de les 65 hores de temps de treball que proposen els governs de dretes a Europa, no? Jo una vegada em vaig trobar, quan no era diputat europeu, amb un amic que ho era, i li vaig dir una cosa que després m'han preguntat molt els ciutadans, que m'han trobat pel carrer, els taxistes, la gent quan vas a fer un cafè, que és què tal com va per Europa, no? I aleshores em va dir una cosa que em va fer pensar, que és, escolti, aquesta pregunta me l'estàs fent dins d'Europa, a Europa, perquè Catalunya forma part d'Europa, no? Però això a vegades tendim, jo en aquell moment tendia a oblidar-ho i pensava Europa és una cosa llunyana, que és a Brussel·les. En realitat Europa som uns centenars de milions d'homes i dones que vivim en els diversos països i nacions d'Europa i que tenim un destí comú. El Parlament Europeu representa democràticament aquests centenars de milions de persones i és un poder que ha anat creixent al llarg dels anys i que ha de créixer més si realment volem fer front als problemes dels anys futurs, perquè només amb la Unió tindrem força per fer front als reptes i problemes ara en aquest moment de la crisi econòmica i financera, dels desequilibris entre països més rics i més pobres del món, de les desigualtats entre rics i pobres dins de cada una de les nostres societats, i aquí és on el poder democràtic del Parlament Europeu pot treballar.